El darrer divendres d'agost al matí, la CUP va presentar el que ja havia anunciat un parell de dies abans, un recurs de reposició contra dos controvertits punts en l'ordre del dia del ple de juliol passat del Consell Comarcal. Dues regidores i un regidor de la candidatura d'Unitat Popular als pobles on tenen representació van registrar aquest recurs a les oficines de l'ens comarcal, Ramon Carbonell de Subirats i Àngel Rus i Montse Requesens de Sant Martí Sarroca. El recurs de reposició planteja que en el proper ple comarcal, encara per determinar, es tornin a tractar dos punts que per la CUP no s'ajusten al reglament orgànic comarcal. D'una banda, els que fan referència a la periodicitat de les sessions que, segons el reglament, se celebraran el dia, mes i hora acordats del ple en la sessió ordinària següent a la seva constitució. I d'altra banda, a propòsit del punt del nomenament del gerent del Consell Comarcal, els copaires recorden que l'article 79 de l'esmentat reglament de l'ens deixa ben clar que el gerent és designat pel ple, a proposta del president prèvia convocatòria pública que respectarà els principis d'objectivitat, mèrit i capacitat. Com que no s'ha fet d'acord a aquest punt, la CUP al Penedesenc lamenta que designant a dit el gerent sense el concurs previ no els permet tenir una valoració sobre la capacitat i la preparació per a realitzar aquesta feina de la persona en qüestió.